Tota aquesta tranquil·litat dels últims anys, quan tot anava bé, de sobte ha hagut de canviar. Menuda merda. Ei! La hipoteca? Tu també. Sí, tio, sí. Dos menys. No sé què anem a fer amb tanta casa. No està tan mal vivint al marge de la societat. No, la veritat és que no.